A la Rambla de Mar de Badalona hi ha un centre que s'esforça per apropar-nos a un amic que molt sovint oblidem i maltractem, el mar. L'Escola del Mar de Badalona és un organisme autònom municipal que combina l'activitat de recerca de l'entorn marí amb la tasca educativa, tant a nivell de divulgació ciutadana com a nivell escolar. Els objectius de l'Escola Mar, Centre d'Estudis Marins de Badalona, són fonamentalment aprofundir en el coneixement del mar i revertir aquests coneixements al públic en general. Podríem dir que és una manera d'acostar el ciutadà al mar i acostar el mar al ciutadà. Els equipaments que disposa el centre són, per un cantó, la sala d'actes on es fan conferències, xerrades, cursos i especialment exposicions, una biblioteca especialitzada en temes del mar i també en temes mediambientals. Tenim un laboratori on fem les pràctiques especialitzades també en temes del mar i finalment tenim l'aquari. L'aquari és realment la perla del nostre centre, és on podem observar en directe, en viu i dintre del seu ambient els organismes marins més característics del Mediterrani. Els dibuixos, però també podeu consultar el llibre i la guia que hi ha al costat dels lupes. Veurem unes quantes diapositives. El centre ofereix les seves instal·lacions als instituts i a les escoles per treballar temes específics sobre el mar. Per tal de treure el màxim profit de la visita, els professors que acompanyen els alumnes decideixen quins temes es tractaran i fan, prèviament, un treball de preparació al mateix centre. Estem molt especialitzats en la tasca pedagògica. O sigui, aquí venen les escoles diàriament a fer una sèrie d'activitats. Uns són tallers en el laboratori i els altres són uns tallers en l'aquari. Allà poden observar la morfologia dels organismes marins, l'alimentació, el moviment, l'adaptació, i al laboratori poden fer una sèrie de pràctiques com són les algues, el plàncton, amb els microscopis, amb les lupes, també estudien el mar amb altres tipus de tallers, les sorres. Són més diatomees. Aquestes diatomees s'han disposat en cadenes. Moltes vegades les diatomees es disposen en cadenes perquè d'aquesta manera es fan més grans. Jo la pipeta al dit i aneu cap al fons. Al laboratori els alumnes poden estudiar diferents temes. Els professors poden decidir quins d'aquests temes es tractarà, depenent del programa de l'assignatura i del nivell dels seus alumnes. Llavors us aneu cap al portaobjectes, obriu una mica i deixeu anar una gota. I ja tindreu la gota sobre el portaobjectes. A part de treballar els continguts específics, els estudiants s'introdueixen en la utilització de les tècniques pròpies de l'estudi d'aquest medi. D'aquesta forma millora el seu coneixement sobre com és, com s'estudia i quins processos afecten l'ecosistema marí. És aigua molt més calenta que no pas la del fons, i l'extraurem amb aquest catèter. En algun d'aquests experiments es fa una simulació de les condicions ambientals del mar i les seves variacions per ajudar els alumnes a entendre la importància que té el manteniment de l'equilibri al medi marí. Com podeu observar, l'aigua es queda més aviat a la superfície. Això ens confirma que s'ha format la termoclina. Mentre un grup treballa al laboratori, un altre ho fa a l'aquari. Aquí, els alumnes observen els diferents espais i prenen notes sobre el que van veient. Per això, utilitzen unes fitxes de treball que els serviran com a pautes d'observació. La sala està formada per un conjunt d'aquaris on es mostren els diferents ambients de la Mediterrània. Així s'hi poden observar tant les espècies típiques de zones sorrenques com els peixos, els invertebrats i la flora que viuen a prop de les roques. Durant el curs 94-95, el centre, a més de continuar paral·lelament la seva tasca de recerca i divulgació ciutadana, ha ofert les seves instal·lacions a més de 6.000 alumnes de primària i secundària. La majoria de les espècies de l'aquari han estat cedides per pescadors de la zona que, coneixedors de l'entorn marí, volen participar d'aquesta iniciativa per tal de donar a conèixer allò que els és tan vital i estimat.